I nosaltres comencem aquesta temporada de l'esport a l'apartat de poliesportiu amb el rem. Ferran, molt bona nit. Molt bona nit. I comencem per parlar precisament de la final de Lliga. Una final de Lliga emocionant, Toni, que va ser a Lloret ara fa dos diumenges, però que hem de ressaltar i de resumir perquè es va produir un fet històric, que és que el club de rem Badalona va aconseguir els dos títols absoluts, amb l'absolut masculí, amb l'absolut femení, i emocionant, diem, perquè arribaven tots dos empatats a punts, en el cas del masculí amb el Nàutic Flix i en el cas del femení amb el Capgròs de Mataró, i van aconseguir aquests títols. Us hem preparat un reportatge per fer una mica el resum del que ha sigut aquesta lliga i, sobretot, aquesta última regata a Lloret. Sa Caleta de Lloret de Mar va ser l'escenari de la setena i última regata de la Lliga Catalana de Llaguts 2015. Enguany, el protagonisme badaloní en la Lliga l'ha acaparat el Club de Rem Badalona. Un dels tres representants de la ciutat ha fet història en guanyar el títol de Lliga en les dues màximes categories, l'absolut masculí i l'absolut femení. En el cas dels homes, el club assoleix el títol per quarta vegada i ho fa en una temporada en la qual el Club Nàutic Flix ha dominat la categoria, però en la que el títol s'ha hagut de decidir en l'última regata. Sabíem que ens ho jugàvem tot, era o guanyar o fer un segon lloc i vam anar per totes. Vam començar la crono molt bé, vam aconseguir una bona victòria a la crono per 4 segons i després a la final ja vaig dir que no hi ha favorits a la final abans de començar i tota la regata va ser molt igualada. No ens esperàvem que a diferència de la regata anterior a Cambrils estiguessin tanta estona a sobre i fins als dos últims girs és quan es va decidir la regata. Hem fet una bona regata des del començament, la mar ens permetia remar bé i fins a l'últim gir no vam poder marxar. I l'últim llarg va ser donar-ho tot i vam aconseguir aquesta quarta lliga de sènior pel club. En el cas de l'absolut femení, el domini de la Lliga se'l van repartir des del mes de juny les Capgrossos de Mataró i l'equip del Rem Badalona. En l'última regata, les taronges es van imposar, fent-se amb el primer campionat de la categoria pel club. Doncs vam arribar empatades a punts amb Capgrossos de Mataró. Durant tota la Lliga ha sigut nosaltres, elles, i bueno, la cronometrada, de fet, ens van guanyar per 14 centèsimes, vull dir, entre cronometrada i final estàvem totes supernervioses, però bueno, l'entrenador va fer bé la seva feina, ens va motivar molt i la final la vam guanyar. Va costar, però vam poder guanyar. A la resta de categories, subcampionat pel rem Badalona en el veterà femení i tercer lloc pel natació, club que també ha aconseguit fer podi amb el seu veterà masculí. En les categories de formació, podi pel rem Badalona amb el juvenil masculí i amb el cadet femení. La temporada, però, no ha acabat aquí. El proper cap de setmana, els clubs catalans visitaran Badalona per participar en el Campionat de Catalunya, el torneig que tancarà definitivament la temporada. Sí, seguirem entrenant perquè l'objectiu és guanyar, tornar a guanyar i proclamar-nos campiones de Catalunya també. Jo crec que amb la preparació física que portem és possible que puguem estar lluitant un altre cop per un altre títol. Tampoc ens podem refiar perquè els rivals són molt forts. Aquest any la final no sempre eren els mateixos, sempre quedava algú fora i alguna sorpresa sempre hi havia dins. Per exemple, Santa Cristina, aquestes dues regates han entrat a la final. Chinuchano també va donar sorpresa guanyant alguna regata, Cambrils també ha guanyat alguna regata i Flix i nosaltres ens hem estat jugant la Lliga a l'última regata, o sigui que no ens podem refiar de ningú, però intentarem fer-ho el millor possible que puguem i si ens trobem per guanyar el campionat doncs anirà per totes com hem fet durant tota la temporada. El Campionat de Catalunya de Llaguts serà organitzat pels tres clubs de la ciutat, Rem Badalona, Natació i Bétolo, clubs que competiran amb l'avantatge de remar a casa. I el Campionat de Catalunya de Llagut, que se celebrarà aquest cap de setmana aquí a Badalona. Precisament d'aquest Campionat de Catalunya de Llagut, els tres clubs organitzadors, que són els tres clubs de Badalona, han fet un vídeo promocional per promocionar, com dèiem, aquest campionat de Llagut que se celebrarà el proper cap de setmana. Ferran, allà hi serem, no? Home, i tant. No ens ho perdrem. No podem faltar. Més aquí a casa. Que vagi molt bé. A més aquí a casa, vull dir que ho tindrem a prop. Millor no podem tenir. Nosaltres, precisament, tanquem avui l'esport amb aquest vídeo de presentació del campionat que se celebra, recordem, a casa nostra, aquí a Badalona, el proper cap de setmana. Thank you.
Thank you.